I a l'Espai de Cultura avui ens endinsarem en la pintura d'un artista madur i consolidat. El pintor Daniel Codorniu compleix demà 80 anys en plena activitat artística i creativa. Té una llarga trajectòria que deixa un llegat inabastable. L'han visitat al seu estudi enmig dels seus paisatges i marines. I el pintor mallorquí Daniel Codorniu compleix demà 80 anys. És un referent del paisatgisme a les Balears i segueix pintant gairebé cada dia. L'han visitat al seu estudi de Palma. La calma de l'estudi continua despertant la creativitat de Daniel Codorniu, tota una vida dedicada a l'art. Per mi és un camí per anar superant. I després la pintura és un reflex de com ets tu. Ha de transmetre alegria i ganes de viure. Codorniu començà a dibuixar als 13 anys. Aquest va ser un dels seus primers quadres. Amb 16 va partir a estudiar a Barcelona, on en plena dictadura franquista la seva pintura agafà un caire crític i social. Aquestes coses surrealistes i coses que feia crítica social, això era molt difícil. A més, tenien fitxat. És a dir, el fet de fer això ja eres una persona marginal aquí a Mallorca. Però tot i el context de l'època, Codorniu es consolidà com un dels pintors paisatgistes més importants de les Balears. Natura i marines pintades sempre en natural, en un estil que balla entre l'impressionisme i l'expressionisme. Una trajectòria que deixa un llegat inabastable. Aquests darrers 50 anys, ja vaig per 10.000 quadres. 10.000 quadres de paisatges i coses d'aquesta i tal. Després, el que són aquarel·les, apuntes, dibuixos, pot posar tots 3.000 més. I així passa el temps per Codorniu, al seu estudi, revisant antics quadres, revivint-los i reinterpretant-los, amb els ulls que dona l'experiència, però amb la mateixa il·lusió del primer dia.